No. Vull. No puc. Sentir el puto teclejar que m'agrada, però... em fa sentir llunyana d'això, joder. Perquè la pressa... Cap de les dues sabem si ens estem mentint. No em pots abraçar? Però en canvi sí que em pots banyar. Encara no ho he fet. Em banyes, sisplau. La meva àvia em banyava. Si ens abracem, potser mai podrem desavançar-nos. Mirar el que són els altres. Feia una cosa així. Seria com un món ple de gent que fa coses que no vol fer i que no sap per què les fa, però les fa. I les seguirà fent. Tu, qui ets? Farra ha consistit en aplaudir-me a mi mateix per aquests anys de fillaputisme extrem. I no us penseu que faig servir les meves defecacions públiques per fer-me viral, perquè no m'interessa. Els meus vídeos s'han fet virals... Per què? No, per què? Perquè creu límits amb el que explico, encara que sigui mentida a vegades, o sovint, o sempre, qui sap. I perquè sóc una mica lleig, jo crec que això sembla que fa gràcia. S'ha acabat. M'he cansat. Jo em refugio a l'equip perquè necessitava fugir del meu dia a dia rutinari i tenia alguna cosa en la que concentrar-me fort, però al final la meitat del meu dia era esperar un moment per anar al lavabo i gravar aquests vídeos merdosos que tant us agraden. I al final això ha sigut rutina. I jo vaig tenir una gran idea. Una idea una mica tonta, però ideal pels temps que corren. I jo... Hòstia puta, però per què no ho intentem? Per què no saltem tots plegats? Jo canviaria una vida sencera de patia sedentària per un sol moment de vitalitat màxima. Saltar des de la planta 130 d'un edifici o fotre un cotxe a 200 per l'autopista o creuar una carretera lentament a veure què passa. Hòstia puta, em queda poca bateria, val? Penya, anem al gra! Em posa bastant catxondo la idea de morir, però només si és perquè a mi m'ha sortit dels collons. És a dir, moriu-vos, però perquè a vosaltres us surt dels collons i dels ovaris, no perquè un influencer de merda us ho recomani. I llançeu el vostre puto mòbil al vàter com faré jo ara amb aquesta tablet, un cop s'hagi penjat el vídeo. O llanceu-lo per les escales, o tireu-lo per la finestra, o aixafeu-lo amb el puto cotxe, és igual, perquè només ens queden... Que portin xocolata, un pastís, una crep, un gofre... Tot això a l'hospital. I que de cop tingui molts amics. Bueno, no, molts amics no, que els amics que tinguin per un cas, perquè a vegades fa pas. Necessitem una casa inamovible que ens situï en l'espai. Necessitem situar-nos en el temps. Fer petites pauses. Potser el nostre cap necessita ordenar-se en alguna cosa que no té ordre i així veu més tranquil. Això és el que som aquí. Ingredients perduts a les estrelles repartits per la terra. Potser som singularitats d'un tot caòtic. ¡Em peguis! ¡Marica! ¡Mira un bello nuevo! ¡No me quieras a mí! La cenacesa de la cena pues es part de maquinària. Qualsevol arribarà, el final i es trobarà. El palau, desert de guia, preparat per conquerir. La nuesa, exempta i buida. La La bellesa no és bellesa.